Hola, Laia. Hola. Aquest cap de setmana has participat als Special Olympics per segon cop. El primer cop ho vas fer en piscina, en natació, i aquest jugant en l'equip d'handbol, no? Sí, i tant. Com ha anat? Heu quedat subcampions, no? Molt bé. Molt bé, molt bé. Era l'objectiu d'aquest o aspiràveu a fins i tot guanyar la competició? Aspirem a guanyar la competició, però bueno, els subcampions estaven molt bé, estem molt contents i bueno, hem estat jugant amb equips que també tenen amb discapacitat intel·lectual i molt bé, la veritat és que hem tingut una experiència molt maca, hem tingut a jugar també amb gent fora d'Espanya, fins i tot de Marroc, Índia, també han fet aquestes competicions i la veritat és que molt bé, molt bé. La competició molt bé. Quants mesos portàveu preparant aquest torneig, entrenant? Buf, la veritat, molt temps. Bueno, 2 setmanes o més, perquè es volien preparar bé per anar a la competició d'Andorra. I durant l'any també jugueu a handbol i feu partits i participeu, no? Sí. Vull dir que us coneixeu de fa temps, els integrants de l'equip. Sí. Treballem amb el TEP, és un centre amb discapacitat intel·lectual que està a Barcelona, i d'allà ja hem començat a fer esports. I treballem tots allà i ens coneixem molt de temps també. Tu quins esports has practicat, a part de l'handbol i la natació? Has fet alguna cosa més? No, només l'handbol i la natació, ja està. I els has escollit tu, aquests esports? Sí. Per quin motiu t'han atret? A la natació perquè m'agrada nedar i a l'handbol fa un any que estic. Volia provar i m'agrada molt i està molt bé, la veritat. Clar, la natació potser és un esport més individual i solitari, no? I en canvi a l'handbol pots conèixer més gent. Sí, conèixer gent, és un equip, som de 7 o 8, és un equip molt gran i ho vaig provar i molt bé, la veritat, molt bé. Per tant, tens pensat continuar jugant a handbol en el futur o vols provar algun altre esport? No, vull jugar a handbol perquè m'agrada, la veritat, i som un equip molt maco. I bé, molt bé. Et veus en els Special Olympics d'aquí 4 anys, potser? Sí. Sí, t'agradaria seguir jugant? Sí, la veritat és que sí. Perquè per tu una experiència com aquesta, la dels Specials, què t'aporta, diguem-ne? Què és el que t'atrau d'anar allà? Sobretot la competició és també l'amistat que em portes, l'amistat que et trobes, coneixes molta gent dels altres equips i molt bé, la veritat. Com és un dia a dia en els Special Olympics? Us lleveu? Esmorzeu? Esmorzem molt d'hora. Molt d'hora? Quina hora és? A les 7:30. És molt d'hora. I esmorzem, es preparem i ja comencem les competicions. I en un dia podeu jugar 2 o 3 partits? Sí. Vull dir que és cansat, no? Sí, la veritat és que és cansadet, però superbé. Superbé. I heu tingut molt públic que us ha recolzat i animat aquests dies? Sí, la veritat és que no us podem queixar perquè tothom allà animant i tot, i molt bé. Sí, hi havia molt ambient al pavelló. Sí. Perquè més que heu jugat en un pavelló a Andorra o a la Seu d'Urgell, perquè tenia 2 seus, no? Vosaltres era a l'Andorra, no? A Andorra de la Vella. I vam jugar a Andorra. Mai havíeu jugat en un pavelló tan gran o sí que... No, mai. I no et van pressionar una mica tenir tant públic mirant-te? Bueno, sí, una miqueta, però bueno, això es passa, als 2 minuts ja es passa. Però després ja comencen a animar-te i tot i ja comences, bueno, anem per feina. Els equips són mixtes? Hi ha nois i noies? Sí. Sí, no? Hi ha molts equips que són de nois i noies, o només nois, depèn de la situació, però el handbol és mixta. Hi ha molts equips que són mixtos. Quan dura el partit? 45 minuts, com un futbol. És igual que el futbol. No, ho dic perquè el jugar 2 o 3 partits al mateix dia, vull dir, 45 minuts són molts, no? Imagino que
A veure, el divendres vam jugar un partit, però com era la minifinal, després la final va ser el dissabte, que va ser una miqueta més d'orillo. O sigui, vam tenir un partit al matí i un altre a la tarda. I bueno, estava superbé. L'altre dia, precisament, veia que el Balonmano Granollers, llegia, ha també creat un equip com el Special Olympics, no? Per gent amb discapacitat intel·lectual i sembla fins i tot que diferents equips d'handbol, també en el futbol ha passat i fins i tot en el bàsquet estan apostant per això, no? Sí. Últimament, vull dir, que està creixent. Sí, la veritat és que sí, està creixent molt perquè la gent amb discapacitat intel·lectual també podem vendre a fer esport, no? O sigui, és una cosa molt maca i els Specials Olympics és molt maco i s'han recolzat molts esportistes com el Carles Pujol del Barça i molta gent que realment s'ha ajudat també a crear aquesta situació, no? Però està molt bé, la veritat. De fet, tu des de petita has practicat esport, no? Sí, vaig fer gimnàstica rítmica, després quan vaig començar a treballar al TEP piscina, també vaig fer piscina al col·le i tal, però aquí al TEP vaig començar ja a fer competicions i molt bé. I notes que t'ha ajudat la teva vida a fer esport, que t'agrada, que t'ha servit per créixer com a persona? Sí, a l'esport et creix com a persona i tot, i molt bé. Com vaig dir als meus pares que volia fer handball, em van dir, ostres, handball? Dic, sí. Bueno, li va costar una mica, però després ja, com van veure que anava bé, que era molt bé, l'equip molt bé, doncs estan supercontents també, la veritat. I a tu t'agrada jugar o també t'agrada veure partits com a espectadora? No, m'agrada jugar i també vam veure el partit de handball-Barça, o sigui, Granollers-Barça, i la veritat és que molt bé, vam conèixer un noi del Barça i molt bé. La veritat és que també m'agrada veure handball. Vam veure el handball del Barça. Va ser Granollers, oi, aquest partit? Crec que... No, vam ser al camp de futbol, aquí a Barcelona, al poliesportiu del Barça de handball. Per tant, també feu sortides, excursions amb aquest grup de treball, no? Sí, la veritat és que sí, molt bé. Perquè abans deies que a part de companys d'equip també sou companys de feina, no? Companys de feina. A què dediqueu el vostre dia a dia? És un taller de discapacitat de Barcelona, ho he dit. Som 4 tallers. Verdum, Estació, Sant Andreu, Castellà i més, no? Bueno, això, fem manipulats de coses, fem dels xampús, fem coses així. La meva situació és, estem fent colors, pintures, miniolores, fem coses així, al dia a dia del taller. I com compagineu, diguem-ne, la feina amb la vegada ser companys d'equip, no? Al final no arriba un moment que tantes hores junts ja dieu, tinc ganes de... No. Us porteu molt bé. Es portem de meravella, o sigui, ser companys de competició i ser companys de feina, molt bé. La veritat, jo vaig dir, ostres, però sí, molt bé, molt bé. Molt bé. I tens pensat, no sé, provar algun altre esport en el futur? Em deies que d'aquí 4 anys vols seguir jugant a handbol, però no sé, de cara a més juny, t'agradaria provar algun altre esport o ja creus que l'handbol L'handbol és el meu. És el teu esport? Sí. En quina posició jugues? Jo estic de defensa. Estic de defensa. I t'agrada defensar o t'agradaria potser més marcar gols? Bueno, també està molt bé. O sigui, també m'agradaria fer marcar gols, però defensar la defensa i tot això, la porteria, doncs molt bé.